Rubió ha celebrat aquest cap de setmana la Festa Major amb un programa farcit d'activitats tant dissabte com diumenge. I realment recuperar aquesta Festa Major ha sigut un èxit. La gent té ganes de venir a respirar aquí a Rubió, de venir a passar-s'ho bé un matí. Ahir a la tarda també vam fer alguna de festa pels nens, dedicat una mica de més als nens, i ens ho vam passar molt bé perquè va ser acertat tot el que vam fer, no? El primer dia de festa va començar amb una passejada amb ponis del Club Escola Hípica Anoia, l'espectacle de màgia i música xixaratxera, el desè concurs de trencar ametlles i la xocolatada popular. Tot seguit, i ja al vespre de dissabte, es va fer el sopar de festa major al Castell de Rubió i a l'acabar l'espectacle de balls amb el grup Remember Music Show. Vam compartir plegats el sopar i després vam poder ballar recordant cançons dels anys 60, 70, 80, fins ara a l'actualitat. Ja diumenge i durant tot el matí els visitants van poder gaudir amb la Fira de Productes Artesans i la segona mostra de productes del Parc Agrari de la Conca d'Òdena. També al matí es va oficiar la Santa Missa, cantada pel cor La Lira de la Pobla de Claramunt. I a la sortida es va repartir el paret beneït i es va fer una actuació de dansa tradicional a la plaça de l'Ajuntament de Rubió. A banda d'aquestes activitats, durant el cap de setmana s'han dut a terme exposicions de fotografia del concurs de la Festa Major de Massana i l'exposició de mandales fetes per la gent gran. La Festa Major de Rubió s'ha tancat el diumenge a la tarda amb l'espectacle musical de Playback Grup Platinum.